aquí dalt. John, vine aquí. No siguis pesat, sí. Passa res, Martí, carinyo. Escolta, no és un espoló del Solanell, tu? Què és espoló del Solanell, aquí? El que ens van explicar que era el forn? Sí. Bueno, a veure, això és la rectoria. Una part és el forn i l'altra deu ser una capella. M'entens? Mira, allò era el forn. Allò era el forn. Amb la qual això d'aquí devia ser una capella o alguna cosa així. El cavall marxarà perquè deu voler seguir. Mira, Fa gràcia que és com una recoseta, com un banc. deixem-lo passar. John, passa. John, vine aquí, vine. Mira, John, vine aquí. Vine, John, vine. Se va trobant de cara. John, anem? Sí, és valent, el John. Xaviqui! Ai. Què passa? Campament aquí. Ah, sí? Mira. Oh.